Jo tenia una caseta. I aquesta preciosa havanera del Port Bo potser sonarà aquest cap de setmana a les Planes d'Hostoles. És un dels concerts que s'ha quedat al programa de la Festa de Sant Jaume, que arrenca dissabte. Jo tenia una barca i una xarxa. Una festa major, però marcada per la prudència i que ha tingut canvis d'última hora, que avui ens explicarà el regidor de Cultura de l'Ajuntament i també membre de la Comissió Nyerra. Joan Soler, benvingut, com estàs? Bé, gràcies per convidar-me. No serà una festa de mínims, però tampoc serà la festa que hauria volgut la Comissió i l'Ajuntament, no? Què ha passat? Bé, doncs, degut a les restriccions que hi han hagut des del passat dijous, hem cregut oportú d'eliminar un parell de concerts per la susceptibilitat que hi ha en aquests moments amb tot el tema de pandèmia. I bé, doncs serà una festa, serà festa de Sant Jaume, però eliminem un dia, que és el divendres a la nit, que és quan començava la festa. Eliminem el concert del Hotel Cochambre, ja que aquest concert havia de ser amb la gent asseguda, i evidentment doncs no hi havia d'haver bar en aquest cas, bé, en tota la festa. Sí. Per tant, van creure oportú aquesta eliminar-la, i a part d'això també el dissabte el concert de Pelucas, que també era un altre concert susceptible, i per tant aquests dos concerts salten per la propera festa, que serà la Santa Espina. Aquest és el compromís, no? Passar-los sí. Al setembre. Sí, sí, sí. De fet, el del Cochambre ja és la segona vegada que s'ajorna. Havia de venir l'any passat i, malauradament, la situació pandèmica en aquell moment tampoc era l'adequada per portar-los, i, per tant, doncs, hem cregut oportú de... I ells han vingut també a ajornar doncs, el seu concert, i el faran el setembre, i Pelucas també. Confiem que la tercera sigui la bona. En tot cas, Joan, una decisió difícil per la comissió, per l'Ajuntament, de prudència, que sí. Diem, però realment aquí hi ha una afectació, no?, per les entitats, per la comissió, de tot el que es deixa de fer, aquesta impossibilitat de fer bar i també sí. De nodrir econòmicament aquestes entitats. Sí, evidentment, perquè la festa, com bé sabeu, Sant Jaume és gratuïta, és a dir, que no es cobra cap mena d'entrada, i per tant els únics ingressos que depenen és del tema bar. Per tant, segons el Procicat, el bar l'ha de portar doncs, un servei de càtering amb condicions, cosa que evidentment la Comissió de Festes doncs, no pot assumir, i en aquest aspecte doncs, és les comissions de festes que tinguin les festes aquest estiu patirem una miqueta en aquest sentit. Això ho posa una mica en perill, no? A la llarga, si hem de conviure en una nova situació, aquestes festes organitzades des dels pobles i no només des dels ajuntaments. Sí, evidentment, això ens posa en una situació de perill, entre cometes, perquè, esclar, com que veiem que cada setmana van canviant les coses, esclar, no sabem què ens trobarem just un dia abans de començar la festa. Potser, no sé, podem fer bar, o potser no, o potser seguim amb les mateixes mesures, o poder anar nosaltres de noves, no sé. Mm. És molt canviant això, i això ens va estar molt angoixants, evidentment que sí. De moment, programa de la festa que arrenca el dissabte 24, sí, dissabte. Amb les activitats familiars, no? Finalment, elimineu la nit de divendres, com deies, i tot arrenca dissabte. Sí, la nit de dissabte, sí, eliminem un conjunt, però n'hi haurà un altre, que començarà més aviat, és a dir, dos quarts de nou. Com estava previst, començarà doncs, el concert amb la Van Gogh, que és un concert doncs, per a tots els públics, i eliminem Pelucas. Per tant, s'acabarà relativament aviat el dissabte. Però l'iniciem amb bé, un espectacle infantil, amb jocs d'aigua, amb un tobogan d'aigua i la Festa de l'Escuma, per així doncs, també tenir content a la mainada i no tan mainada. Important recordar que heu canviat també algunes ubicacions sí. De la festa, precisament amb aquesta idea de garantir totes les mesures. Evidentment que sí. Tindrem tres espais. Un és la plaça, s'hi faran les sardanes, com més d'habitud, allà es fa les sardanes. L'espai estarà perimetrat i, evidentment, també amb registre de la gent
que es vulgui veure, el concert de sardanes, perquè tampoc es podran ballar. Per tant, doncs, les sardanes es faran a la plaça, també es ballaran els gegants i cacrossos, que ja ens han confirmat que sí que es ballaran. El es ballaran protocol un dia, permet que balli la faràndula. El protocol es permet el ball dels gegants i cacrossos. Es ballarà només una vegada, és a dir, el diumenge a la tarda, però en cas de que faci mal temps, plogui, s'han compromès, si no es pot, doncs que ho faran el dilluns, també a la tarda. Recordo l'any passat que vau ser, les Planes vau ser els primers, vosaltres, l'estiu passat, en tornar a ballar sardanes i tornar a fer ballar els capgrossos. Sí, va ser pel setembre, per Santa Espina vam fer-ho, sí. I també per juliol, exacte, sí, també. Per tant, començarem amb aquesta... Es farà a les sardanes a la plaça. L'espectacle infantil es farà a la parada, l'àrea de pícnic i la parada, perquè entenem que és un lloc on un bon arbreda, que estaran a recés del sol, per si fa doncs, molta calor i molt de sol, doncs, que la gent pugui estar doncs, sota les ombres de l'arbreda de l'àrea de pícnic. I l'altre doncs, serà la pista poliesportiva, que és on fem el festival Plan Estiuejat. Tenim ja tot muntat allà, amb l'enterimat i tot. Per tant, doncs, creiem que és un lloc molt segur. Hi haurà un accés d'entrada i, evidentment, amb la distància pertinent i amb les cadires doncs, posades de manera que hi hagi distància entre persones. No? I tot això també, l'ús de la mascareta, que s'ha de fer servir, i també doncs, hi haurà gel hidroalcohòlic perquè tothom es pugui netejar les mans a l'entrada i a la sortida del recinte. El concert del diumenge, Joan, i el cinema a la fresca es queda a la plaça o també es manté... El cinema es fa a la plaça, a la plaça Nova, i després la resta es farà doncs, a la pista poliesportiva. I el dilluns que vèiem ara al començar, sí que heu pogut mantenir potser un dels actes també emblemàtics de la festa, que sempre que va amb avaneres, no?, per Sant Jaume. Les avaneres sempre... Sense cremat, per això. Sí. Les avaneres sempre donen aquell caire de final de festa de la festa de Sant Jaume, no? Per tant, l'hem mantingut, es farà a la pista poliesportiva, i després hi haurà doncs, un petit espectacle de focs d'artifici a la plaça Nova, els convidarem doncs, que pugin cap a la plaça i acabarem la festa a la plaça, que és on s'havia de fer tot el gruix de la festa i que, malgrat la pandèmia, no es pot fer. També heu convidat aquest any dues cobles, la Bisbal Jove i la Ciutat de Girona, una diumenge i l'altra dilluns, recordem, sense sardanes, seran audicions. Sí, seran audicions, veurem què ens diu el Procicat en els propers dies, però en principi és això. Molt bé, Joan, aquí, malgrat que no s'hagin pogut fer els concerts, potser... de nit, de gran format, també hi ha aquella aposta per mantenir els actes i fer cultura segura, no? Que ja vau començar l'estiu passat, que també vau ser un dels primers en dir no, nosaltres volem fer festa major. No sé si se'n deia festa major en aquell moment, Sí, la festa major és la de Sant Jaume, evidentment, però Sant Espina s'ha anat convertint en una miqueta més gran, no? Sí. Per això l'any passat vam tenir el Pot Petit, que era molt agosarat, posar 700 persones a la pista poliesportiva, ho vam fer, no va passar res, va ser molt segur i va ser un dels concerts més grans que es van veure a la comarca i a l'estiu i tant. Ho vam aconseguir, ho vam fer-ho i bé, no sé, és un lloc que ens permet fer moltes coses, la pista poliesportiva, i és un lloc que hem descobert no fa pas massa i per tant doncs allà és un dels llocs on ubicarem bona part de la festa de Sant Jaume d'aquest any. Molt bé, Joan, doncs esperem que encara que s'hagin eliminat algunes coses del programa, tots els veïns de les Planes puguin gaudir amb seguretat de la festa, tal com heu previst des de la comissió i l'Ajuntament. Molt bona festa de Sant Jaume a tots plegats i fins la propera, que ja serà potser per la Santa Espina. Bon estiu. Gràcies i salut. Bon estiu. Nosaltres deixem aquí a la finestra, ja ho sabeu, demà tornarem a obrir-la perquè l'activitat no para a l'estiu i nosaltres tampoc. Fins demà.